I el consell de la setmana és... L'hivern ja és aquí, i déu-n'hi-do quin fred que fa. Totes i tots sabem que en aquests moments ens ve molt de gust quedar-nos a casa, al sofà, ben calentets i amb una bona tassa de xocolata. Tot i així, si aconsegueixes aixecar-te de la butaca, vèncer la mandra i sortir a realitzar exercici físic, ben aviat notaràs un benestar total. La pluja, el vent i el fred no han de ser cap impediment perquè puguem gaudir de fer esport en aquesta època de l'any. A continuació, us donem 10 consells. Primerament, assegureu-vos que la temperatura exterior no és inferior a menys 5 graus. En aquest cas, la xocolata seria la millor opció. En segon lloc, escolliu un horari de menys fred, com per exemple les hores centrals del dia. El tercer consell és... Recordeu que hi ha roba especial per a fer esport a l'hivern. Tot i així, una alternativa és portar diverses capes fines que ens abriguin al principi de l'activitat i que puguem anar traient a mesura que entrem en calor. Recordeu que hem d'evitar acumular suor. Per això cal utilitzar roba que ens ajudi a eliminar aquesta suor i evitar que es vagi acumulant baix la roba. 5. Realitzeu un escalfament abans de sortir a fora a fer esport. Així tindreu menys sensació tèrmica baix el fred. Si feu exercici a prop de la neu, recordeu protegir la vostra pell amb protector solar. Estigueu atents i vigileu alguns símptomes de congelació. Si us passa això, escalfeu a poc la zona afectada. 8. Eviteu els recorreguts on el vent bufi més fort. Així no tindreu tanta sensació de fred. 9. Quan finalitzeu el vostre exercici, traieu-vos la roba suada i no oblideu una bona dutxa d'aigua calenta. Finalment, i com sempre, recordeu consultar el vostre metge perquè us aconselli i no posi en risc la vostra salut.